Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Des de Plataforma per Catalunya tenim molt clar que ens estimem Catalunya molt més que tots aquests que en la seva principal preocupació és la independència, però damunt sembla d'altres problemes que ens afecten i de la pèrdua d'identitat del poble català que estem sofrint contínuament els últims anys. I com els deia, des de Plataforma per Catalunya som catalans i ens estimem el català, Catalunya i la nostra gent, però també som espanyols i orgullosos de ser-ho. I pensem clarament que si Catalunya va bé, Espanya anirà bé. I si Espanya va bé, Catalunya també anirà bé. I com deia un dels dirigents d'un dels partits que presenta aquí aquesta moció, el senyor Josep Antoni Duran i Lleida, president d'Unió Democràtica de Catalunya i portaveu de CiU en el Congrés dels Diputats, en una entrevista a l'ABC, deia: jo no puc ser independentista per dues raons, una intel·lectual i l'altra sentimental. Per una banda, no ho veig possible, perquè Europa no ho acceptaria i per supost Espanya tampoc. I el camí seria encara més difícil. I per l'altra, el meu pare segueix vivint en un poble de l'Aragó i el meu cor no té ni pot acceptar que el meu pare i jo vivim en països diferents i que una frontera ens separa. En el meu cas personal, la meva família més propera viuen aquí, però un dels meus avis era de Burgos i amb orgull porto a la sang la seva sang. I els seus són els meus orígens i això em fa sentir tan català com espanyol. Per tant, aquesta proposta per a mi i els que formem Plataforma per Catalunya no té cap sentit. Per tant, la votarem en contra.